Moltes gràcies. Digníssimes autoritats acadèmiques, polítiques, doctor Massot, doctor Balcells, senyores, senyors, amigues, amics, molt bona tarda a tothom. Abans de començar i de fer aquesta breu xerrada sobre el contingut de la meva ponència, aquesta campanya de Pro Mancomunitat 1911-1913, és preceptiu, i ho faig amb molt de gust, donar les gràcies al professor Albert Balcells i, de fet, a tot l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me ofert l'oportunitat de ser avui aquí i de prendre part modestament en aquests actes commemoratius del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Com dèiem ara, l'objecte de la meva ponència és intentar analitzar de forma ràpida, ja poc temps, intentaré respectar-lo escrupolosament, com va ser aquesta llarga campanya que va portar la Mancomunitat a l'abril del 1914. Llarga, el títol de la ponència inclou entre parèntesis dos anys, 1911-1913, no és ben bé veritat. La campanya per a la Mancomunitat de Catalunya o de reivindicació de la Mancomunitat de Catalunya comença abans, una mica abans. Ja posats a buscar una altra data d'inici d'aquesta campanya, segurament la podríem fer arribar fins al 1907, el projecte d'administració local presentat pel aleshores Antoni Maura, que ja preveia aquestes de les escletxes de les quals parlava abans el conseller de Presidència, senyor Francesc Homs, aquestes escletxes legals que d'alguna manera permetien començar a treballar en aquesta línia, en el que després era la Mancomunitat de Catalunya. Un projecte de llei d'administració local presentat l'any 1907 pels conservadors d'Antoni Maura, que preveia aquesta possibilitat, la Mancomunitat de les Diputacions Provincials, de forma molt tímida, amb molts condicionants, però que ja permetia d'entrada això, el que després era la Mancomunitat a partir de l'abril del 1914. El que els presentaré a continuació és com és tot aquest procés des del 1907 fins al 1914, de forma breu, com deia. Repassar aquest procés voldrà dir remarcar quins van ser alguns d'aquests protagonistes principals en tota aquesta llarga campanya, tant d'aquí com d'allà, protagonistes a nivell individual, Prat de la Riba per començar, protagonistes a nivell col·lectiu, i quines seran les grans fites, els grans moments que podem trobar en aquesta campanya fins a arribar al 1914. D'entrada això, el tret de sortida, juny, maig-juny del 1907, es presenta el projecte de llei maurista, Prat de la Riba, amb aquesta perspicàcia que el caracteritza, pren el testimoni i es queda amb la lletra d'aquesta llei i es posa a treballar des de la Diputació de Barcelona per intentar portar fins als extrems, fins al límit, fins allà on sigui possible, aquesta possibilitat de mancomunitats provincials. La reacció no tant dels conservadors sinó dels altres, del Partit Liberal a nivell espanyol, quina serà? Doncs d'entrada hostilitat, o veure amb molt poques simpaties aquests tímids intents de Prat de la Riba d'intentar treballar per aconseguir això que preveu el projecte de llei d'administració local, aquestes mancomunitats provincials. Per tant, ja s'estan dissenyant d'alguna manera alguns dels protagonistes principals i alguns dels impediments que tindrà aquesta llarga campanya que haurà d'acabar d'alguna manera el 1914. Evidentment, en tota aquesta campanya, 1907-1914, modifiquem la cronologia, es veu molt condicionada tant per la política interna catalana com també per la política interna espanyola. Aquesta campanya no és aliena en absolut, sinó tot el contrari. Alguns dels episodis que caracteritzaran la política a Catalunya durant tots aquells anys i també la política a Espanya durant tots aquells anys. Per tant, ja s'estan començant a dibuixar aquí algunes de les dificultats que presentarà aquesta campanya. Alguns d'aquests condicionants, quins seran? Setmana tràgica, 1909, que significarà com a conseqüència última la dimissió de Maura i per tant un relleu al capdavant del govern a Madrid. I això en principi podia significar un petit entrebanc o una primera aturada en aquest procés iniciat per Prat de la Riba per arribar a aquesta mancomunitat provincial al 1900 individuals
i col·lectius. A partir d'aquí el procés segueix, aquestes bases són presentades a la Diputació de Barcelona, són aprovades i a partir d'aquí van sent acceptades i votades per les altres diputacions catalanes, Girona, Tarragona i Lleida, que les fan seves, i a partir d'aquí es comença a treballar ja en el redactat del que seran les bases de la futura Mancomunitat de Catalunya, el juliol del 1911, unes bases que recullen sobretot tres grans àmbits, beneficència, instrucció i obres públiques, les tres grans potes que s'estan dissenyant ja en aquestes primeres bases de la Mancomunitat de Catalunya, que d'alguna manera marcaran. Després la Mancomunitat, com tots sabem, farà moltes més coses a banda d'això, però d'entrada aquestes són les tres prioritàries, beneficència, instrucció i obres públiques. I la societat civil catalana què? Doncs la societat civil catalana s'hi suma a aquest projecte polític i li comença a donar suport de forma molt oberta. I quan parlem de societat civil catalana estem parlant de la Cambra de Comerç, i no seré exhaustiu, del Foment del Treball Nacional, de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, del Cercle Artístic de Sant Lluc, punts suspensius. Per tant, la societat civil catalana s'hi suma a aquest projecte i li dona tot el seu suport. També els dinàstics catalans pugen al carro mancomunitari, entenen que és un procés imparable o que hi ha una voluntat molt ferma per part de la resta dels partits catalans de tirar endavant aquest projecte, i per tant els dinàstics catalans li donaran suport a aquest projecte de mancomunitats. També li donaran suport, evidentment, la Lliga, la gran promotora d'aquest projecte, però també li donaran suport les altres formacions polítiques catalanes. Ha parlat abans el professor Balcells d'aquest catalanisme republicà d'esquerres, aquest nacionalisme republicà, que tot i que no ha estat el principal impulsor o la principal força impulsora d'aquest projecte de mancomunitats, decideix sumar-se també al projecte, en gran part pel prestigi de Prat, un Prat que ja des dels temps de l'Institut d'Estudis Catalans va saber sumar esforços i anar a buscar professionals, tècnics, intel·lectuals de diferents formacions polítiques, de diferent color polític, pel seu projecte polític. Doncs també ara ho farà en Prat a partir de l'any 11, i el catalanisme republicà s'assumarà aquest projecte pratià i regionalista que ha d'acabar en la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya l'any 1914. Per tant, sembla que el projecte va avançant, i el següent pas quin és? Doncs un cop ja s'han aprovat aquestes bases, aquí comencen les dificultats, és presentar-les a Madrid, presentar-les a Canalejas. Això es farà a finals de l'any 11, el 8 de desembre del 1911, i José Canalejas promet a aquesta delegació catalana que les bases seran presentades a discussió a Corts, a començaments de l'any 12. I aquí comencen ja les dificultats serioses, en el sentit de que aquesta hostilitat, aquestes dificultats, aquests entrebancs o aquesta poca simpatia, per dir-ho així, amb que la política espanyola rep aquestes bases a discussió, comencen, i ara sembla que estic fent història del present i no és la meva intenció en absolut, però aviat començaran les retallades, aquest projecte de bases que és presentat a discussió a les Corts comença a ser expurgat, comença a ser retallat, s'arriba només a un programa de mínims, fins que finalment serà aprovat amb moltes després d'aquestes retallades prèvies el juny del 1912 per 171 vots a favor i 42 en contra. Per tant, el projecte tirarà endavant, ja s'ha aprovat a les Corts, però ara li cal per a la seva ratificació definitiva la seva discussió al Senat i la seva aprovació al Senat. Entretant, es produeix l'assassinat d'en José Canalejas el 12 de novembre del 1912, i això significa un altre impediment a afegir aquest llarg procés reivindicatiu. Canalejas, evidentment, ha de ser substituït al capdavant del govern. El seu substitut serà Álvaro de Figueroa i Torres, el comte de Romanones, que d'entrada rep aquestes bases o aquest projecte de mancomunitats
amb molt poca simpatia i amb una voluntat d'obstruccionisme molt evident. De fet, el projecte o la discussió del projecte, el projecte trigarà 6 mesos a ser presentat al Senat. Per tant, ja veien o ja veiem aquestes dificultats del procés, aquest alentiment i tots els entrebancs possibles. A mitjans de l'any 13, finalment, les bases arriben al Senat, comencen a ser discutides, però aquesta discussió queda encallada ja en el primer article, de molt lenta discussió, que és aprovat per 111 vots a favor i 97 en contra, per tant, pràcticament un empat tècnic. I a partir d'aquí, la resta de la discussió dels articles, que es va eternitzant, arribem a finals, mitjans de juny, l'estiu, una nova crisi ministerial, tan característica de la política espanyola d'aquella etapa, que torna a deixar el projecte, diríem, en stand-by, una mica aturat momentàniament. Entretant, es produeix una nova escissió també en el Partit Liberal i, per tant, sembla que el projecte de Mancomunitats ara sí està patint una aturada bastant considerable, que es pot veure frenat i dilatat en el temps per tots aquests problemes polítics interns tan característics, repeteixo, de la política espanyola del moment. És aquí on torna a intervenir, per dir-ho fàcil o per fer-ho entenedor, la societat civil catalana, que comença a exigir que aquest projecte torni a ser reprès, que torni a ser presentat al Senat i que s'arribi finalment a la seva aprovació definitiva. Es produeix una gran manifestació a Barcelona a finals d'aquell any, a finals de l'any 13, que en gran part és responsable aquesta manifestació a Barcelona de la caiguda del govern de Romanones. Per tant, ara sí que el projecte de Mancomunitats resta paralitzat, sine die, i això farà que el nou cap de govern, Eduardo Dato, el deixi en aquella situació, a l'espera de canvis polítics o d'una situació política més adient i que permeti reactivar tot el procés. Mentre des de Catalunya es continua insistint, tant per part de la societat civil com per part de la classe política catalana, que el projecte s'aprovi sí o sí, ni que sigui per via de decret ministerial, i és aquesta la proposta que fa Prat a Eduardo Dato, que exigeix al govern Dato que aprovi el decret de Mancomunitats, que aprovi les bases de les Mancomunitats per decret, sense esperar més. I és això el que passarà finalment. Davant de la pressió de la societat catalana, davant de la pressió conjunta de la classe política catalana, el govern de Madrid entén que la millor solució passa per fer aprovar per decret el projecte de Mancomunitats, en definitiva com un intent o com un recurs per salvar el que encara es podia salvar del règim de la restauració, per dotar-lo d'una certa estabilitat, per acabar amb aquest malestar a Catalunya i, per tant, per integrar d'alguna manera aquest projecte regionalista dins del règim polític de la restauració. I això és el que es farà finalment, davant de les dificultats. Les bases de la Mancomunitats, el projecte de Mancomunitats, s'aprovaran per decret, i això passarà el 18 de desembre del 1913, estem arribant ja a la fase final del procés, en el moment 18 de desembre del 13, s'aprova finalment per decret aquest projecte de Mancomunitats. Llegeixo textualment, i després de totes aquestes retallades i després de totes aquestes expurgades, para fines exclusivamente administrativos que sean de la competencia de les províncies. Per tant, no era aquest el projecte en el qual estaven pensant l'any 1907 Enric Prat de la Riba, Francesc Cambó i altres prums regionalistes, tampoc era aquest el projecte en el qual havien pensat, per exemple, el tenim allà al fons de la sala, el senyor Pere Coromines i d'altres, però és el programa o són les bases que finalment es van haver d'acceptar, aquestes bases del 1913 aprovades per decret, que d'alguna manera també s'ha dit aquí per part dels companys que m'han precedit en l'ús de la paraula, tot i les limitacions, tot i els entrebancs i tots els
poc, i tot i els pocs recursos econòmics per tirar endavant algunes d'aquestes polítiques, era un primer pas. I a partir d'aquí, doncs, la mancomunitat esdevindrà el que tots sabem, no és l'objecte de la meva ponència i, per tant, ho deixo aquí, no em vull estendre més. Però sí que és veritat, i voldria acabar amb això, la mancomunitat té un alt valor simbòlic, destacat per Francesc Cambó a les seves memòries, destacat per tothom. I després hi ha un altre aspecte molt significatiu, també s'ha dit aquí, fins a arribar a l'Estatut de la Mancomunitat del gener del 1914, o després el 6 d'abril a la inauguració oficial de la Mancomunitat. Aquest projecte de Mancomunitats, que ja preveia aquell projecte de llei d'Antoni Maura del 1907, permetia la mancomunitat de diputacions a nivell de tot l'Estat, no només a Catalunya. Doncs l'única, i ara ho diré de forma una mica barroera, i ho dic entre parèntesi, entre cometes, l'única de les regions espanyoles que es va acollir aquesta possibilitat va ser Catalunya, les altres no, tot i que no era un projecte de llei pensant només per a Catalunya, i segurament això és molt significatiu de moltes altres coses, i ho deixaria aquí amb aquests punts suspensius. He estat, no sé si massa ràpid, massa sintètic, no sé si s'ha entès alguna cosa, espero que sí. En qualsevol cas, després, a l'hora del col·loqui, d'aquí una estoneta, doncs, o ara mateix, doncs, aquells aspectes que no hagin quedat prou clars, o, en fi, la idea és tractar una mica o parlar una mica entre tots plegats i enriquir-nos mútuament parlant de la mancomunitat. Era això el que us volia explicar, el que els hi volia explicar. Moltes gràcies per la seva atenció i estic aquí a la seva disposició per qualsevol cosa. Gràcies, Santi. A vostè. No se sent. Sí, ara sí. Doncs hem acabat un pèl abans de l'hora prevista, tal com diu el programa. Ara és un moment, si algú vol fer preguntes, comentaris, tant de la conferència d'Albert Balcells com de del Santi Izquierdo. Jo tenia una pregunta, però és més... no és tan historiogràfica, sinó d'opinió, i és pel senyor Izquierdo. La prohibició explícita que faran després les constitucions espanyoles de la possibilitat de mancomunar o de federar, doncs, regions espanyoles, digue-li, doncs, a vegades províncies, a vegades autonomies, és una conseqüència directa d'haver existit la mancomunitat entre el 14 i el 23? És a dir, és diguem, el debat polític espanyol que hi haurà a conseqüència de l'existència de la mancomunitat, el fet que després s'acabin prohibint la possibilitat de mancomunar autonomies, per exemple? Doncs responc, si no hi ha de moment cap pregunta més. Diria que sí. Que en gran mesura sí, els contextos històrics són molt diferents. Aquí estem parlant de començaments del segle XX, anys 10, fins al 14, una miqueta més, i aquestes altres competències o aquestes altres autonomies o aquestes prohibicions posteriors de les altres constitucions seran una mica posteriors, sobretot la de la Constitució del 78, però tinc la sospita de que segurament sí, que l'exemple de la mancomunitat devia influir. En aquest cas, l'exemple positiu des del punt de vista català, que era possible una mancomunitat de serveis i que era possible un model d'autogovern, d'autogestió, sense dependre tan directament de Madrid. I suposo que això, de fet, es va abolir també l'any 25, s'ha dit aquí, per part de la dictadura de Primo de Rivera. Això ja és indicatiu d'alguna cosa, que una institució com la mancomunitat sigui prohibida en un règim dictatorial, ja és molt indicatiu d'alguna manera de com era vista la mancomunitat fora d'aquí. En aquell moment històric, anys 20, i també a posterioritat. I per tant, jo m'atreviria a dir que sí, que en part, després hi ha altres components, però segurament en part sí que algunes de les actituds actuals, a nivell legal, inclús a nivell de Constitució, sí que tenien la mirada posada en part en altres moments de la història recent espanyola i catalana, i segurament aquest moment de la mancomunitat era un d'aquells moments, m'atreviria a dir. Sí, jo voldria afegir només una cosa molt concreta,
en el procés aquest de rebaixa que Santiago Izquierdo ha resumit molt per manca de temps, i el punt de partida és que la Mancomunitat no demana ni l'ordre públic ni l'ensenyament, ni... demana en realitat tres coses a més del que tenien les diputacions. Fer el cadastre. El cadastre no estava fet. El que hi havia era una cosa que es deia los amilloramientos, que era un càlcul per la contribució territorial que tothom considerava molt, molt poc exacte. Aleshores, es calculava que augmentaria molt si es feia el cadastre. I llavors deia la meitat del cost de fer el cadastre, la meitat del producte superior es repartiria per, en els primers 10 anys seria per la Mancomunitat i després seria la meitat i meitat amb l'Estat. És una de les coses que cauen de seguida, però val la pena subratllar que quan 20 anys després ve la República no està fet el cadastre, o sigui, ni fer ni deixar fer. Les altres coses que demana és poder fer el doctorat a la universitat. O sigui, no demana la universitat, malgrat que el catalanisme sempre anava lligat a una reivindicació d'autonomia universitària, sinó que demana fer aquest doctorat que no es pot fer a Barcelona, sinó que s'ha d'anar a Madrid. Tampoc també cau. Demana després la restauració i catalogació dels monuments. Tampoc li donen. I després demana una cosa que sembla mentida que no li donin, que és la codificació del dret civil català, que no estava codificat, que era constitucional. Això estava confiat en una ponència que l'havia d'elaborar i s'ha assumit pel govern central com a apèndix del Codi de Dret Civil espanyol dels anys 80, 89 em sembla que és, del segle XIX. I això tampoc ha estat més, a pesar de que la Mancomunitat fa molt pel dret civil, perquè crea l'Oficina d'Estudis Jurídics i una sèrie de, i encarrega, fa fer una sèrie d'estudis per la, en fi, per la fixació del dret civil, però sense competències, diríem, per codificar-lo. Vull dir, només era que com que Santiago Izquierdo doncs, ha volgut comprimir-ho molt, doncs donar aquesta informació complementària. Però si hi ha més preguntes a fer... Bueno, jo em perdonaran, perquè arribo tard, sortiré aviat. I a més no em toca a mi, però d'una cosa que tu has comentat, jo sí que se m'ha ocorregut un tema, i em disculpo, perquè els que en sabeu són els que estan aquí, i sobretot el Balcells em corregirà. Jo crec que aquestes prohibicions, òbviament, deuen en part vinculades a l'experiència històrica amb la comunitat, però crec que també hi ha un moment específic amb diverses propostes d'Estatut d'Autonomia del 32, on hi ha l'obertura aquella de que possibles altres territoris es puguin federar, sobretot pensant en les Illes Balears, no? Jo suposo que això també va vinculat a les prohibicions a posteriori. I des de la perspectiva de memòria històrica de les institucions espanyoles, que és molt profunda, una altra cosa és la classe política, però les institucions públiques espanyoles saben perfectament del que parlen i quins són les arrels històriques de tot plegat, on sí que hi ha un cas evident de memòria del que havia significat la Mancomunitat del Prat de Riba i companyia, és quan hi ha aquella poc coneguda i poc estudiada, perquè va tenir uns mesos de vida, comissió per a l'Institut Especial de les Quatre Províncies Catalanes, l'any 76, que és una comissió que es crea doncs, per estudiar el problema català quan encara no s'havia optat per l'opció, com es diu, Tarradellas. Una de les propostes principals que estudia, i fins i tot hi ha la proposta feta i establerta i plantejada, és de la de creació d'una mancomunitat, una nova mancomunitat de Catalunya. Per tant, això demostra que quan els interessa les institucions, diguem-ne, de l'Estat, tenen una memòria profunda i ben establerta. No em tocava a mi, però com que... Ja feia uns quants anys, quan encara el Franco era viu, l'Octavi Saltó, que estava molt ficat a la Diputació de Barcelona, m'havia dit estem a punt d'aconseguir la Mancomunitat. O sigui que era molt lluny. I després, en canvi, el Tarradellas va dir, vaig sentir un dia que deia en un acte, el dia que jo vulgui s'uniran les Diputacions i no s'ha fet mai. Perquè després va venir l'Estatut i...
Bé, sobre la pregunta concreta m'avanço una mica, perquè la ponència que havia de fer és centrada en l'intent d'estatut de l'any 18-19, doncs en aquells moments, ja per dir-ho així, per poder fer una proposta, per dir-ho així, viable, ja es renuncia a anar més enllà de les quatre províncies. Per què? Perquè, evidentment, aquest tema, estem parlant d'un conjunt nacional que afecta diferents territoris, que són els Països Catalans. Per tant, això era una obvietat abans i ara. Hi ha hagut un fenomen anterior, en el segle XIX, que és clau, que és la Renaixença. I la Renaixença deixa molt clar que això, dieu-li com vulgueu, nació, àrea nacionalitària, el que sigui, això és un perill potencial. A més, al final, això anant, diguem-ne, a l'època de la Mancomunitat, o sigui, ja se sabia, i per tant, realment, hi ha renúncies ja d'entrada a l'hora d'intentar fer això. Durant la Generalitat Republicana torna a plantejar-se el tema, sobretot pel tema de Menorca, que intenta incorporar-se a l'Estatut del Principat. Hi ha un intent, però això evidentment tampoc no es deixa fer. I per tant, aquí hi ha sempre una política sistemàtica d'esquarterament nacional, vull dir això, però ja saben de què va, i ve bastant de lluny. Però és clar, al final del franquisme el tema era molt punyent, hi havia hagut una formulació d'un concepte i per primer cop això tenia una designació comuna que partia de la idea de Fuster de Països Catalans. Això realment, en el seu moment, la gent, bé, molts dels d'aquí ho vam viure, però després, amb la memòria, això ha quedat molt diluït. Això era una realitat compartida per molta gent, per un ampli espectre polític. Es pot dir que totes les forces democràtiques, tant al Principat, al País Valencià i a les Illes, això era una reivindicació clara. No només els sectors independentistes, sinó que realment en el Congrés de Cultura Catalana els diferents partits, estem parlant ja de ben bé al final i ja de mort Franco, hi havia hagut doncs, un pronunciament en favor d'aquesta idea. Una altra cosa va ser el resultat final. Però vull dir que, en tot cas, això ve de lluny. Però en aquests anys, evidentment, incloure això en la Constitució era un tema clau. I hi va haver un altre fet, que precisament Eva Serra, aquí present, va fer un famós article a Serra d'Or, en el qual parlava doncs, de l'intent de cop d'estat. O sigui, l'intent de cop d'estat on surten els tancs és a València, i això no és gratuït. També anava en aquesta direcció. Gràcies. A mi em sembla que el projecte maurista ja prohibia la unió de províncies de fora d'una única regió. Com a mínim, això és el que tinc entès, no? Que el projecte de llei de reforma de l'administració local ja ho contemplava, això. O sigui que això és des d'abans que es veu la... Després hi ha la votada aquella de l'Alfons XIII, no? Que ja repetim, no? De la província d'Osca, tot plegat, però és, i ho diu, no? per evitar doncs, reticències respecte de la unitat del territori català. Però legalment el projecte ho prohibia expressament. I podem dir que la idea de Corona d'Aragó, aleshores doncs, volta pel cap, el més segur és que sí, però bé, legalment ja ho impedia. Sí, a veure, quan fan la campanya per l'Estatut d'Autonomia, com es veurà després, hi ha un intent de deixar oberta la possibilitat a que s'afegeixin a Catalunya altres territoris limítrofs. Això està en les bases que presenta la Mancomunitat inicialment, que són unes bases, no és un text articulat. Quan es fa el text articulat ja se sap que això no passarà i es renuncia, com ha dit l'Enric Pujol abans, es renuncia. I durant la República hi ha una expressa negativa a que puguin haver federacions de regions autònomes. Quan aquest tema ja havia, els catalans ho havien tornat a plantejar, hi ha una negativa. Alguns, és a dir, no solament ja és Menorca, sinó que ja és en general. No? Vull dir que no estan pensant només en Menorca, sinó que no. I aquest és un precedent molt important per la Constitució del 79,
que tornen una altra vegada a prohibir explícitament la Federació de Regions Autònomes, de Comunitats Autònomes. Molt bé, doncs si us sembla ho deixem aquí. Com que anem molt bé de temps, avançarem una mica, començarem mitja hora abans. És a dir,